Bueno, ara actualment estic a fàbrica, però he estat a expedició i ara segurament aniré provarem el SAP, el Servei d'Atenció al Visitant. Pues el que més m'agrada és que treballes amb companys que tenen el mateix que tu, i això amb una altra feina és difícil de trobar i pot ser un tipus d'amistat que amb una altra persona no la tindries. I el que menys m'agrada és aixecar-se cada matí, treballar, en fi, una mica com tothom. Sí, pues, recordo expedició quan ho van informatitzar tot, que van ficar el programa Navision, i nosaltres ens van donar unes TPVs i ens ho van explicar amb mitjoreta, i vam baixar el primer dia allà apretant allà, tot bé, però a l'any demà vam haver de tornar a pujar, que ens ho tornessin a explicar. Sí, m'agraden tots perquè tenen tots una qualitat molt alta. Per mi la Fageda va ser l'oportunitat de tornar-me a reincorporar al món laboral després d'haver tingut una baixa per esquizofrènia. Pues sí, sóc aficionat a l'electrònica, tinc el títol de FP2, vaig treballar una temporada d'electricista i em mantenc al dia i tot l'aparato que cau a les mans acaba passant per el tornavís. Sí, des de que surto el vídeo explicatiu del Servei d'Atenció al Visitant, la gent cada vegada que passa per allà em veu, i són cada dissabte i cada diumenge 200 persones o 400, i sí, després em veuen atenent, servint i tot, i sobretot la mainada petit, diuen, mira, el senyor del vídeo.